Què és un místic? És una gran pregunta. Amb en Xirinacs ens havíem discutit moltes vegades sobre aquest tema. Deia que tots som místics en algun moment i a mi a vegades m'agafava poemes i jo li deia que no era gens de místic. A veure, jo crec que abans de dir que és un místic hauríem de dir que el Xirinacs fa una evolució. Primer, té experiències místiques. Quan és petit, en té una als 10 anys, ho explica el seu dietari, en té d'altres quan és seminarista, i després comença a teoritzar-ho quan està a la presó a subjecte. Te'n recordes una mica? Sí. No, per què ho dius, això del subjecte? No, perquè allà és on ell comença a parlar del cervell, de les... del neurocèfal, de totes les possibilitats conductes energètics, no? que tindria el cervell. A mi m'interessa, o sigui, la veritat és que aquesta part de la mística vinculada a la biologia o a neurociència m'interessa molt poc. Ja sé que a sectors els interessa i que això té una base científica i que té una base biològica, no? Per mi el místic, des d'un punt de vista així que deies, de vida quotidiana, és aquella persona que es troba arrossegada per una idea profunda que viu a dintre, que la troba reflectida a fora, que la busca a fora, que la fa créixer a fora, i aquesta idea profunda que té a dintre pot ser tant de caràcter espiritual, com de caràcter polític, com de caràcter cultural, com de caràcter artístic, com de caràcter... No? I, per tant, és una experiència que vincula molt a la persona subjectiva amb la totalitat, que vincula molt la subjectivitat amb la capacitat d'entrega global i total, que hi ha una voluntat d'entrega sigui a l'art, sigui a la religió, sigui al transcendent, sigui a la política, sigui el que sigui, viscut amb gratuïtat, amb molta gratuïtat, i que això a vegades es manifesta en moments molt concrets dels místics clàssics, no? Del Joan de la Creu, de la Teresa de Jesús, o de la Eti Hilesum, o d'altres, i que a vegades es manifesta de la manera més senzilla, amb un moment d'enamorament, amb un moment d'enamorament de Déu, d'una altra, d'una causa, etc. No? I que aquesta, i per tant, el místic no pot quedar reduït només a allò que, des d'un punt de vista acadèmic, en diem la literatura mística o els místics clàssics. Aquí és on ens discutíem, justament, i jo després vaig trobar un llibre del Paniker que venia a dir que una experiència amb lucidesa subjectiva podia ser ja molt, molt mística, no? De fet, jo volia dir que el Xirinacs, per exemple, hi ha un moment que diu no val a preguntar què és un místic, sinó què experimenta, què s'experimenta en la mística, total, no? Total, perquè és totalment així, no? La mística no és un raonament, sinó que és un sentiment, és una experiència. Exactament, i per això ell fins i tot arriba a dir que seria aquell subjecte que posa la primacia de la seva existència en transcendir aquest subjecte a través de l'esperit, esperit que pot ser estètic, religiós, de donació, d'enamorament, de tot això que has dit molt bé. Ell fins i tot parla d'imperiència, no? D'experiència, de tan subjectiu que ho veu. Perquè hi ha una altra cosa que potser no hem dit, que el místic, quan fa una experiència, a més de saber-se donar totalment, és totalment feliç. En les experiències dels xirinacs diu, allò no m'ho pren ningú. Quan puc arribar aquí, això és el cel a la terra. No? Jo crec que el xirinacs viu el misticisme des de la profecia. Jo crec que la viu des de l'alteritat. És a dir, tu has... És a dir, un psicòleg que arribaria a la introspecció del jo. El místic va més enllà del jo. I un cop has arribat a anar més enllà del jo, t'has despullat d'aquest jo, vius en l'altre. En l'altre que és completament diferent de tu, i completament diferent de tu vol dir que et pots donar el que sigui. I aleshores és el profeta que se sent arrossegat a fer o a dir o a actuar d'unes maneres que n'està segur
perquè la seva integritat no, no li pot fallar. Hi ha una cosa dels xinacs que a mi m'agrada molt però que no hi he aprofundit, que és el tema de la globalitat. No? I no hi he aprofundit perquè hi ha aspectes matemàtics, físics, biològics, etcètera. No? Però així a peu de carrer, tal com jo entenc la globalitat, és que no hi ha diferència entre una experiència mística, per dir-ho d'alguna forma, en l'entrega a la religió, en l'entrega a la política, en l'entrega a l'art, en l'entrega, etc. I el Xirinacs, ell, personalment, vivia aquestes coses com una unitat. De manera que es pot dir que el Xirinacs era més experiència religiosa que experiència de donació a la política, era més experiència de donació a la política que una experiència de donació, per dir-ho d'una forma, a l'altruisme de la no violència, era més una experiència de... O sigui, no hi ha distinció o no hi ha els vasos comunicants entre aquests sectors que des d'un punt de vista racional, des de la il·lustració, acabem fragmentant el cervell de la persona en vàries incomunicades, l'experiència mística i la vida real, la vida de cada persona, no les vivim separades. Aquestes coses. I el Xirinacs va anar fent, al meu entendre, una evolució molt profunda en cada una d'aquestes experiències. I en cada i totes viscudes des de la interconnexió, no? Fins que arriba un moment final en què en el dietari final o en el, això hi ha una vinculació de tot el que és la vida mística en tota la seva globalitat, no? De fet el seu globalisme, les categories del seu globalisme juguen totes sempre. I ell en els primers temps de fer articles als diaris de Barcelona explica que la seva dedicació a la política és pel seu imperatiu religiós, que no et pot distingir una cosa de l'altra. I això ho treu, evidentment, del Gandhi, perquè fins i tot em sembla que el cita. Tu deies si hi ha possibilitat, o si és una barreja estrafalària o estranya, difícil d'entendre, entre la política i la religió. Dels Xirinacs, jo sí que conec que la barreja era una única cosa, però és que en aquest cas jo no em faig referència als Xirinacs, em faig referència a mi, personalment. Si jo he fet un petitíssim intent en el camp de la intervenció social i la intervenció política, ha sigut exclusivament per raons de fe, no? I la meva presència a la política mai he amagat que les raons eren aquestes, mai ho he amagat, mai tampoc n'he fet bandera d'exclusivitat i de, digue, per dir-ho d'una forma, de fonamentalisme polític o de fonamentalisme religiós, aquesta és la meva raó, i per una altra, la seva raó d'una altra serà, en definitiva, no ho explicitarà, però en el fons acabarà sent molt semblant, no? Jo podria dir el mateix de dedicació a la literatura. Quan me recordo que una vegada vaig estar un dissabte escrivint de matí tarda i al vespre va venir un familiar i em va dir: no pot ser que estiguis 8 hores picant a màquina, en aquell temps no hi havia ni ordinadors, i vaig dir: és que és una religió per mi. És exactament així, sí, sí, sí. A veure, el dietari final és un moment àlgid, perquè ho va voler ell. És a dir, el Xirinacs, de la manera que s'ha editat el dietari final, ell comença a escriure aquest dietari final 5 anys abans i uns mesos abans, no? Per tant, ell ho va voler així. Però hi ha altres moments àlgids. Evidentment que la donació final és el gran moment àlgid del Xirinacs, però, per exemple, a nivell literari, jo crec que té un escrit que se'n diu El perfum sagrat, que és fantàstic, i és també la seva gran concepció del transcendent. Jo em penso que les vagues de fam i de set del Xirinacs eren moments d'experiència profundament mística en el que l'aspecte, per dir-ho d'alguna forma, d'austeritat o de ascetisme, que significa la vaga de fam, estaven totalment a segon lloc, perquè el que pesava era l'entrega a una causa i a una causa en la que s'hi barrejava el transcendent i allò més concret de la persona física que tens al davant, que és l'empresonat. En Xirinacs deia una cosa molt divertida dels místics, deia: Eckhart i altres, l'Església els va condemnar
perquè van dir que ells es podien relacionar amb Déu. Ell deia, Sant Joan de la Creu i Santa Teresa de Jesús van ser molt més llestos, perquè van dir que hi havia un matrimoni espiritual amb Déu. No era ja la unió, sinó que un matrimoni en el qual... I això doncs, va passar més el filtre inquisitorial d'aquell temps. No? De nanos ens portava als boscos de la Garrotxa i ell deia, abraçant-nos amb un arbre, és un moment místic. Quan tens experiència del tot, és un moment místic. Que en moments en què jo he experimentat aquest sentiment d'altruisme, de fidelitat, d'anar més enllà, etc., que jo recordi, han sigut moments en què he viscut, entre cometes, la pobresa molt de la vora. La pobresa amb mi mateix i la pobresa viscuda amb gent visquent pobrament al Camp de la Bota, amb el meu germà, visquent la pobresa. Allò era una continuada experiència mística d'alegria, de felicitat, de visquent la pobresa amb sectors molt pobres i molt perseguits i amb la mort al costat de Nicaragua. Allò era una experiència del transcendent viscuda en la vida de cada dia perquè no hi havia manera d'escapar-se'n, no? O l'experiència mística dels camperols de Guatemala, no? O l'experiència mística d'un any sencer, per dir-ho d'una forma, en què la gent pobra de l'Hospitalet, ateus, comunistes, llibertaris, gent de tota mena, es van posar a construir una església perquè necessitaven un espai per trobar-se, no? Jo aquesta experiència mística l'he vista també allà mateix a Can Serra, amb els objectors de consciència quan els anaven a detenir, no? Era un moment d'entrega a una causa que els superava, que ells s'hi posaven al servei i que això els donava sentit a tota una acció, sabent que l'acció podia ser rigorosa, de després les conseqüències que podia tenir podien ser rigoroses. Jo penso que aquest tipus d'experiències que estan en un determinat moment entre el límit, entre allò que vius en la vida cada dia i allò que et transcendeix, són experiències místiques. A veure, a la Bíblia, com tots els llibres, com tots els clàssics, hi ha dues maneres d'estudiar-la. Fent un doctorat sobre el punt i coma o la iot grega i saber l'origen d'aquella iot grega i quines interpolacions hi ha amb aquell fragment petit, i en saps molt, i és la persona del món que en saps més. I una altra manera de llegir qualsevol clàssic és empapar-te'n, saber el missatge de fons, i encara que la iot no te la sàpigues del tot, no passa res, o xirinacs d'aquesta segona. Aleshores, tot el que fa referència, sobretot un quadernet que escriu, que denota que pràcticament se la sap, qui diu de memòria, se la sap citar. No sé si sabia el número de telèfon del Josias o del Jeremies, o hi podia el correu electrònic de Sant Mateu. Però, en definitiva, hi estava en comunicació directa. No, no. A veure, la generació del Xirinacs i del germà del Botell i tal va ser una generació que, a nivell de teòlegs, es van proposar saber-se la Bíblia molt bé. Ell, i me'n recordo una frase que es deien entre ells, no? Si un enginyer i un arquitecte se saben la taula dels algoritmes, nosaltres hem de saber la Bíblia. Aquesta frase és una frase seva, d'aquella generació de seminaristes, diguéssim, no? Aleshores, el Xirinacs va estudiar la Bíblia molt, molt, i se la sabia d'aquesta manera que diu, de tal manera que ell fins i tot té escrits, el que passa que, esclar, que saber-la d'aquesta manera vol dir donar-nos altres interpretacions, etc. Jo vaig tenir la sort de fer 13 programes de Bíblia amb ell, que estan gravats, no?, en televisió, i, per tant, doncs, sé molt bé de quina manera treballàvem. Jo, com sempre, anava darrere seu traient la llengua i ell ho dominava, però perfectament. Però en les meves, diguéssim, recerques a la Fundació de tots els seus quaderns per escriure la biografia i tal, m'he trobat amb
quantitats d'estudis de Bíblia i quantitats de cursets que ell donava de Bíblia, perquè aquesta és una altra. A més de donar els cursets de globalisme, ell tenia molts equips d'alumnes als quals els ensenyava.